Després de 8 viatges solidaris en diferents països del continent africà i coincidint amb el 50è aniversari de l'entitat, l'Associació Esportiva Ramassà amplia els seus horitzons i aquest any aterra a Mongòlia, amb la mateixa voluntat de seguir teixint llaços de concòrdia i amistat a través del futbol i la cooperació. Un club errant, amb equips en diferents punts de la geografia catalana, agermanat amb el país nòmada per excel·lència. Mongòlia es troba a l'Àsia Oriental i limita al nord amb Rússia i al sud amb Xina. Dos països que hi han deixat grans petjades tant des del punt de vista polític com cultural, estètic i religiós. La capital, Ulaanbaatar, és un gran exemple de les diverses influències històriques, plasmades en una gran diversitat arquitectònica per tota la ciutat. Alhora, a cada cantonada es pot observar una barreja constant entre modernitat i tradició. Una tradició o un passat gloriós encarnat per un omnipresent Genghis Khan, l'emperador mongol que va dominar el món durant el segle XIII. Enguany, un altre canvi destacat està la presència de la nova secció del club, l'equip masculí de futbol sala, que s'estrena en un partit oficial lluny de terres catalanes en el pavelló internacional ubicat a la mateixa capital i ni més ni menys que contra la selecció del país. Un continent diferent però la mateixa motivació, expectació i afició. Les grades plenes d'il·lusió i passió pel futbol. Un esport que no entén de fronteres, que continua sent any rere any un motor imparable per unir cultures i que és una eina immillorable de transformació social.
La comunió entre l'equip i la quantitat de persones que no s'han volgut perdre el partit ha estat molt especial durant tota la jornada. També a Ulaanbaatar es troba el projecte de cooperació que el Ramazà ha decidit recolzar en la vessant més solidària del viatge. Una aportació d'uns 600 quilos de material escolar i esportiu, més una quantitat important de diners, ha de permetre seguir amb la seva gran tasca als Magic Lands de la ONG Lantun Dogio. Una iniciativa que va néixer l'any 2012 per fer front a la violència sexual i al tràfic d'humans. Un problema creixent en tot el país i que ha estat afectant principalment als i les menors. Els Magic Lands, espais repartits per diferents zones de Mongòlia, els ofereixen un entorn segur on poder jugar, estudiar, fer esport i relacionar-se. I alhora són centres de formació i prevenció on es transmeten els valors necessaris perquè les noves generacions puguin créixer i relacionar-se adoptant conductes allunyades de la violència. La visita al centre del barri Bayan Koshu i els diferents tallers realitzats ens han permès crear vincles màgics amb els infants, sorpresos i emocionats de poder compartir un dia sencer amb persones d'un altre continent. Després d'uns dies intensos i de moltes emocions tant en el camp de futbol com en el Magic Land, i amb una cohesió del grup immillorable, deixem la capital per endinsar-nos en les zones més remotes.
Mongòlia és el país amb menys densitat de població del món. Té una extensió semblant a 3 vegades la península Ibèrica, però no arriba als 4 milions d'habitants, la meitat dels quals viuen concentrats a Ulaanbaatar. Les baixes temperatures, que durant bona part de l'any ronden els 30 graus sota zero, fan que les condicions de vida siguin extremes. I això fa que la resta del territori, sobretot la regió central, es caracteritzi per grans extensions de terreny, conegudes com estepes, molt poc habitades. Al sud es troba l'imponent desert del Gobi i al nord i a l'est zones més muntanyoses. Vinga, va, salut! Com a contrast, a banda dels seus pocs habitants, també podem trobar-hi una gran quantitat de caps de bestiar que ronda els 50 milions. Entre tots els animals destaca una raça autòctona de cavalls, anomenats Przewalski, que estaven a punt d'extingir-se però han estat reintroduïts amb èxit al Parc Nacional Kustai. Els gers, el que nosaltres coneixem com iurtes, són els habitacles més habituals de les zones rurals perquè són fàcils de muntar i desmuntar. De fet, encara avui, una gran part de la població d'aquesta part del país és nòmada o seminòmada. El viatge s'acaba, però queden en la nostra memòria les pinzellades d'una capital caracteritzada per una barreja de cultures i tradicions ben diverses. Un país enorme, amb una natura exuberant, plena de fauna salvatge, i una població poderosa i resilient a les extremes condicions de vida que està sabent adaptar-se a la modernitat. Tornem a casa amb el convenciment d'haver plantat una altra llavor de solidaritat i la certesa que cal seguir sembrant en els camps d'arreu del món. Resiliència. Contrastes continus. Supervivència. Universal. Consciència. Bona harmonia. Emoció. Equip. Renaixement. Fusió. Vertical, 4 letres. Gran desierto mongol. Gobi. Nova experiència. Indescriptible. Amistat. Harmonia. Inspirador. Tramuntana. Germanor. Viatge inoblidable.
Impressionant. Agraïment de compartir. Fascinante. Únic, indescriptible. Màgia. Contrast cultural. Tot un descobriment. Harmonia amb la natura.